Obrim una nova edició de la plaça Canal Taronja Anoia. Deixem enrere o comencem a deixar enrere un estiu, que és el període de l'any en el qual la majoria de persones aprofita per viatjar. I volem parlar de viatges, però d'uns viatges especials, viatges d'aventures, amb tot un expert que tenim a la ciutat d'Igualada. És fundador de l'agència de viatges Solo Rides, també de l'agència de viatges Viu Viatges, i a través de Solo Rides és com ha pogut unir la seva afició al motor i la seva afició als viatges d'aventura. Estem parlant de l'igualadí Pep Segura, que ens acompanya a la plaça. Benvingut, què tal? Bones. Dèiem que l'estiu és quan tothom aprofita, o la majoria de gent aprofita per anar de viatge, però tu viatges pràcticament tot l'any per feina. Aquest estiu on has estat, per exemple? Aquest estiu hem estat a Escòcia, però normalment a l'estiu nosaltres intentem fer vacances al mes d'agost, perquè el resto de l'any voltem molt i llavors és una mica per posar el comptador a zero. Clar, per tu viatjar és fer vacances, o fer vacances seria quedar-se a la ciutat? No, viatjar sense clients és fer vacances com tothom. Quan portes gent, doncs llavors estàs treballant. I quedar-te a la ciutat, si durant tot l'any no hi ets, doncs és una altra manera també de fer vacances. A la ciutat, a la platja, però al costat de casa. Ho dèiem a l'inici, ets fundador i propietari de Solo Rides, aquesta agència de viatges d'aventura amb seu a la nostra ciutat, a Igualada. Fa 2 anys vau incorporar també una altra agència, Viu Viatges, de viatges més convencionals, per a aquells clients que vulguin viatges més convencionals. Però parlem d'aquests viatges d'aventura. Què és un viatge d'aventura? Bueno, un viatge d'aventura, poder n'hi ha molts tipus, no? Però el que nosaltres oferim una mica és sortir del circuit convencional, practicar diferents tipus de conducció, ja sigui moto o sigui cotxe, fer una mica doncs el que seria el que jo conec, el tipus de, diguem, el rally, el ride, el tipus, diguem, com si fos una mica doncs el Dakar o això, i per, a part d'això, visitar el que allà on no s'hi arriba. O sigui, el cotxe acaba sent un medi que et porta allà on no arribes amb els circuits convencionals. O sigui, digue-li doncs a poblets de gent nòmada, a dalt a alta muntanya poder arribar en zones de molt difícil accés. O sigui, anar a buscar, diguem, tots les coses que no faries amb una agència convencional de gran volum. Doncs, no? Aquests viatges els feu al nord d'Àfrica, principalment. Els heu fet a Jordània, Tunísia, Líbia, però ara esteu sobretot acotats en viatges pel Marroc, descobrint el desert, descobrint aquests pobles nòmades, aquestes zones del Marroc, doncs, que sovint amb un viatge convencional no hi arribaríem. Per què heu acotat aquesta zona del Marroc? Bueno, a partir de l'any 2008 va començar tot el problema del jihadisme i de les primaveres àrabs. Se'ns va anar reduint el ventall que teníem, en aquell moment era tot el nord d'Àfrica, i al final doncs, l'únic país que nosaltres podem garantir la seguretat al 100% és Marroc, tot i que a altres llocs s'hi pot anar, però on nosaltres tenim confiança i la suficientment coneixença per donar-nos tranquil·litat a nosaltres i als clients és Marroc. I llavors ens hem convertit en especialistes d'aquest país, perquè ja el coneixíem quan ja anàvem als altres països, i ara el només anar allà hem agafat un coneixement tan exhaustiu que podem oferir coses molt fora de circuit i molt fora de lo normal. Coses com quines? Què és el que ofereix el Marroc més enllà del que tots més o menys podem conèixer del Marroc? Mira, et faré un exemple. Aquest agost hem anat a recollir la flota de cotxes que tenim, i tot tornant hem travessat l'Atlas en un sol dia. La cordillera de l'Atlas arriba a tenir cims que fan 4.000 metres d'altura, i en un sol dia hem travessat la cordillera i hem fet 2 ports de 3.500 metres d'altura per una pista que fa 6 mesos que està oberta. Què vol dir? Que passes per una sèrie de poblets que hi arribi un cotxe fa 6 mesos que hi arriba. Fins ara hi anaven amb ruc, hi anaven a peu. Clar, llavors és com si viatgessis en el temps. O sigui, et poses per dins un sistema muntanyós i penetres tant que bueno, comences a veure gent que vesteixen d'una manera completament diferent, que no parlen ni francès ni àrab, ni... És allò de que es vivia doncs fa 15 o 20 anys amb les grans expedicions. Doncs, bueno, nosaltres intentem reviure això o buscar aquest sentiment, no? A part de després tota la zona del desert, de les dunes, que això és allà.
i és, em sembla que després en parlarem, oi? I com és aquest intercanvi amb la cultura del Marroc? Hi ha un xoc cultural quan hi porteu turistes? Com ens veuen ells? Com els veiem nosaltres? A veure, cada cop menys, perquè ells estan connectats al món occidental, a través de tots tenen televisió parabòlica, pots arribar a veure una cabana que només té una placa solar per fer anar la televisió, per tant, ells coneixen la nostra cultura. El que passa que fins fa 4 o 5 anys que ells no s'havien començat a obrir, doncs hi havia un xoc cultural molt, molt alt. O sigui, les dones realment en aquell moment doncs, anaven més tapades, les dones estaven més a casa. Avui dia tot això ha canviat. La gent jove d'allà, la majoria, no distingiries la diferència d'una noia que visqui a Marràqueix, per exemple, que d'una noia europea. Vull dir, ni amb la forma de vestir, ni amb la forma d'actuar, vull dir que ells també s'han anat modernitzant. Fa 5 anys enrere, ja no et dic 10, però en fa 5 el salt era molt bèstia. I això, en el fons, és el que ha portat les primaveres àrabs, que ells s'han obert, s'han modernitzat. Abans que els hi arribés la primavera àrab, no? Bueno, sí, en aquest procés, abans de que... Durant les primeres... O sigui, digue-li l'aperturisme o digue-li el nom que vulguis, a partir del 2008 és quan ells fan la seva rebel·lió, diguem-ho així, i comencen a trencar esquemes, no? a trencar formes d'actuar antigues, no? Després això ha portat a altres països altres problemes, però realment a Marroc el que ha passat és que han dinamitzat el país, han fet tractes amb Xina, hi ha molt turisme xinès, han fet tractes amb Europa de muntar plantes industrials, o sigui, han modernitzat el país, han fet arribar carreteres de tot arreu, pistes com aquesta que et deia, arriba llum a tot arreu, aigua corrent a tot arreu. Clar, això, quan jo vaig començar a viatjar per aquests països, el més normal del món és que cada poble hi hagués un pou, la gent anava al pou, agafava aigua, quan s'acabava l'aigua del pou no tenien aigua, vull dir, llavors anaven amb un ruc ple de garrafes a 30 quilòmetres i a 20 quilòmetres a buscar aigua. Això avui dia ja no es veu. Vull dir, abans anaven tots en bicicleta, anaven amb ruc, ara tothom va amb moto, va amb cotxe, vull dir, i això ha sigut en 5 anys. Per tant, la transformació tu l'has pogut anar veient durant tot aquest temps que fa que feu viatges al Marroc. Un viatge tipus, quin seria per imaginar-nos? Es vola en avió fins al Marroc i a partir d'aleshores comença la ruta. Fins on s'arriba? Quants dies dura, per exemple? Mira, i què és el que es veu? Un viatge bàsic a Marroc són uns 7 dies i es fan dues ciutats imperials que són les més conegudes, que és Fes i Marràqueix. Llavors, tu arribes a Fez, allà t'esperem nosaltres, et deixem un cotxe de la nostra flota, tu condueixes, això és la gràcia, perquè això és el que et dona la llibertat, tots els cotxes porten emissora, i això és el que et dona la llibertat que quan tens una curiositat, mira, el client o la família diu, escolta, mira, que parem un moment que hem vist això, volem tirar una foto. Llavors jo ja els espero, o si és una persona que ja ha baixat altres vegades, bueno, anem tirant i ens atraparàs. Ells tots porten la ruta amb GPS, i llavors el primer dia visiten Fez, o sigui, tal com arriben, anem a l'hotel, la nostra guia de Fez, nosaltres tenim guia pròpia a Fez, els hi fa la visita, a vegades hi vaig jo, depèn, a vegades hi soc amb ells o no hi soc, depèn de com va el tema d'organització, i llavors a partir d'aquí l'endemà sí, agafem els cotxes i hi ha un trajecte d'uns 700 quilòmetres fins baix a les dunes. De camí, tot i que sembli que és molt llarg, hi ha tota una sèrie de parades, que són quasi obligatòries, perquè travesses, per exemple, el que dèiem, no? A les muntanyes de l'Atlas hi ha monos de barberia. Si ve canalla, hi ha una zona que als nens els hi encanta perquè els micos et venen a agafar menjar de les mans, vull dir, i pots conviure d'una manera molt... com si fos a la natura, vull dir, realment ells estan sueltos o que estan domesticats, no? I després pares a dinar i acte seguit, al cap de 2 hores, ja has arribat a baix al desert. Llavors estem normalment 1 o 2 dies a baix a les dunes, on el client comença a aprendre a conduir, li anem ensenyant la manera d'anar per les dunes, visitem oasis a dins el desert, o sigui, tornem a fer el que dèiem, no? Sortim del que es fa normalment, que és amb un camell, et porten a dormir amb unes jaimes, vull dir, dormiràs amb jaimes, o faràs tot el mateix que es fa amb camell, però intentem que sigui una mica més profund, doncs. I com es condueix pel desert? Bueno, el desert té 2 secrets. El primer i el bàsic és la pressió dels pneumàtics,
quan vam començar a anar-hi, bueno, desinflar la roda semblava que dius, hosti, pinxarem i d'aquí no en sortirem, i avui dia, bueno, traiem la pressió dels pneumàtics, que si algú ens veu pensa que ens estan sonats. Però és l'única manera de que el vehicle pugui desenvolupar-se bé per les dunes, no? I a partir d'aquí, l'altre, has de controlar el tema de les inclinacions. Llavors, jo què faig amb la gent que no té experiència? Com que el desert té una cosa molt bona, que és que deixa rastre, o sigui, nosaltres anem a davant amb el cotxe, marquem unes roderes, i la norma és no sortir-se de les roderes. Llavors, jo una mica ja penso, amb la gent que porto darrere, doncs que no els hi passi res fora de lloc, no? I els secrets bàsicament són aquests dos. I és fàcil orientar-se, tu que tens experiència, però una persona que no té experiència, quin és el secret per orientar-se al desert? O no hi ha secret? Això, mira, és com el anar en bicicleta. Fins que no has anat molt en bicicleta, no saps anar en bicicleta, no? Dius, hosti, com t'orientes? Jo penso una cosa, jo el que sí que us puc dir és que les dunes no es mouen. En contra de lo que explica tothom, que a vegades la gent, no, és que les dunes es mouen, les dunes corren, no. Les dunes es tomben cap a un cantó o es tomben cap a l'altre, però sempre estan al mateix lloc. Llavors, a l'orientar-te, oi que nosaltres aquí ens orientem i vas pel bosc i està tot ple de pins i de tant en tant reconeixes, hòstia, aquell arbre estava allà i allà girava a l'esquerra. Però amb les dunes passa igual. Tu arriba un moment que ja saps que, hòstia, m'haig d'emparrar allà darrere, haig de saltar darrere aquella duna grossa, perquè ho coneixes com qui coneix la tossa, no? I arriba un moment que, hòstia, allà darrere hi ha un pas entre mig de dues dunes que sempre hi és. I vas a passar per allà. I això, el desert de Marroc és molt petit, perquè fa 18 quilòmetres per 9, i després n'hi ha un altre que en fa 44 per 12 o 14. Però a Líbia, que és on jo havia anat molt, a Líbia els deserts fan 800 quilòmetres. I hi ha moments que les dunes fan 300 quilòmetres. Si t'equivoques de direcció, ho pots passar malament, no? A vegades ens havia passat, que ens movíem, per exemple, 20, una mica el rumb amb 2-3 graus i després apareixies 20 quilòmetres a l'esquerra d'allà on havies d'anar. Però també t'haig de dir que hi ha moments que hi ha unes cordilleres de dunes que fan 300 metres d'altura i quan te vas acostant allà penses, i això com ho travessarem? I és bestial perquè tal com arribes, la ruta de l'any abans passava exactament pel mateix vall, per la mateixa vall que fan les dunes, pels mateixos punts exactes. Vull dir, per això puc certificar que no es mouen, perquè d'un any per l'altre passaven pel mateix lloc. I les dunes es pugen i es baixen pel dret o no? Bueno, les dunes es pugen i es baixen per tot arreu. Llavors, l'únic que has de mirar és de no fotre't mal i, evidentment, nosaltres hem tingut algun accident, per sort no s'ha fet mai mal ningú, bueno, mal greu, i les dunes es pot fer el que es vulgui. O sigui, ja he trencat dunes jo a Líbia, quan vaig començar a anar, hi havia grups que volien que hi anés jo, perquè jo trencava dunes de 300 metres d'altura. Això, clar, normalment has de vigilar una mica. Però, bueno, portàvem un cotxe que anava molt bé i ens permetia trencar les dunes i no quedar enganxat a cada duna, perquè si cada vegada quedes enganxat, els 10 tios que portes darrere al final diuen, bueno, escolti'm, que hem d'arribar. Vull dir que avui no superem, no? I llavors, bueno, és una mica... És experiència. Vull dir, ja tinc clients que repeteixen cada any i el primer any els hi costava molt i el cinquè any arriben a anar sols, pràcticament, saps? Vull dir, a vegades els deixes, vull anar a provar de pujar allà. Bueno, és un cuidado, però són gent que, clar, jo em vaig aprendre així, jo vaig començar de client. Vull dir... Què és el que té el desert que captivitant a tanta gent? Bueno... Mira, jo això sempre faig una pregunta, que és, tu has estat mai a Mart? Què té Mart? Que tothom parli de Mart, de, hòstia, és una nova a Marte i els marcianos, bueno... La realitat és que és un medi que és completament diferent a tot el que coneixem. Llavors, crea expectació, crea... A part de que, cop ets allà, hi ha una pau, hi ha una tranquil·litat, és molt diferent, és com... És que és... Una mica és com el mar, no? Què té el mar? Jo havia anat molt al mar i bueno, què té el mar? Quina gràcia té estar al mig del mar? En principi sembla que en tingui cap, però allà ets tu i el medi, estàs tranquil, no tens inputs de fora, i després, clar, el poder circular per sorra, ja sigui a peu, amb cotxe o amb moto o amb el que sigui, és que només ho pots fer allà. Perquè sí, pots anar aquí a la platja, però no és el mateix. No és ni la mateixa arena, no s'assembla. Clar, i la gràcia és no veure res a l'horitzó, no, suposo? Però això és una passada. Jo hi ha una cosa que m'he quedat amb ganes de fer-la i algun dia la faré en un altre país, però jo volia travessar Líbia en solitari per les dunes, que realment té un risc, no? Per això no ho vam arribar a fer mai. Però és que és quan... això ja és un altre tema, però quan ets tu sol i al medi, això és una passada.
I és millor de dia o de nit al desert? Amb cotxe de dia. Ja fa molts anys em van dir que els camions a la nit es tomben al desert, i és veritat. I llavors, amb vehicles de nit, te la jugues, perquè els llums enfoquen el tros que enfoquen. Ara, el desert de nit, dormir-hi a la nit al desert és una cosa que és inexplicable. Perquè, a més, clar, un lloc amb menys contaminació lumínica que hi hagi que el desert és enlloc. I després, la cosa bona que té és que el desert, és, al final, és el símbol de la sequia. Per tant, normalment no hi ha masses núvols. Llavors, clar, els cels que es veuen són una passada. Sobretot a l'hivern, que està el cel, l'atmosfera està més polaritzada, està més neta, és bestial. És... I els oasis que dius que us podeu trobar, n'hi ha molts, no n'hi ha molts? Com, quins són els secrets que amaga el desert una vegada engegueu la ruta? Bueno, al Marroc, al final, el desert és un tas del desert. Llavors, els oasis que hi ha, amb tots els oasis que hi ha, doncs hi ha campaments de Haimas, de les tendes típiques nòmades d'allà, i és una mica, diguem, una sortida cultural, no? Però realment un oasi, si te'l mires bé, és un jaciment d'aigua on no hi ha aigua, per tant és on hi ha vida. Llavors, clar, arribes allà, té frescor, hi ha palmeres, és una passada, i després jo he vist oasis, sobretot aquests deserts grans, a Túnez, a Líbia, a Jordània també passa una mica com a Marroc, tot i que el desert és molt gran, però és que està molt explotat, no? Però, per exemple, a Líbia jo havia trobat una granja amb 150 o 200 camells, amb dipòsits d'aigua, o sigui, al mig del desert, a 300 quilòmetres de qualsevol carretera. Aquella gent vivia allà al mig. I clar, i això és un oasis real, d'això, de com és, no? Com surt a les pel·lícules o al Tintín, no? Allò, el llibre aquell del Tintín de l'Or Negre, que arribaven amb un oasis. Bueno, això existeix. O, per exemple, oasis que hi ha un llac a dintre. A Líbia hi ha una zona que hi ha llacs al mig del desert, que és les fotos d'aquests llacs amb palmeres i arena que hi ha als calendaris. La típica foto, sí, sí. Sí, això és el llac de Takerkiva. És al mig del desert, al mig del no-re. Ara ja hi anava molt turisme i ja començava a haver-hi gent, però realment hi ha llocs que dius, hosti, això està aquí al mig del món i no hi ve ningú. Precisament, la presència humana quina és en aquests països? A part dels turistes que hi van, la gent del país, el desert l'utilitza per alguna cosa o no? Per ells, el desert és no-re, no tenia cap mena d'importància. O sigui, quan jo vaig conèixer Marroc, eren bruts amb el desert, eh? Vull dir, hòstia, com pot ser que maltractis aquest medi tan bèstia que tant ens agrada a nosaltres, i ells, per ells allò era el símbol de la mort. Què vols que sigui això? O sigui, aquí no hi viu ningú, no hi viu ni els burros. Això ens ho deien. Saps? Hòstia, cony, no tiris aquest paper, no ho sé, a l'I, no? I què vols que no tiri aquest paper? O sigui, m'acaba de dir, aquí no hi viu ningú, no hi viu res, no hi viu ni els escarabats, et deien. Clar, això ha canviat. Ha canviat molt perquè, clar, ells han passat a viure del turisme. O sigui, a Marroc, per exemple, aquest any em sembla que han arribat a 29 milions de turistes. Vull dir, clar, ells sí que viuen moltíssim del turisme. Llavors, aquestes zones del desert, que ells no donaven cap mena de valor al desert i diguem, entre cometes, mal vivien, que jo també això ho poso en dubte, perquè vivien molt tranquils, no tenien cap necessitat, només menjar. S'han espavilat molt i han començat a fer albergs i a viure del turisme. Què ha passat? Això els ha portat a cuidar el medi. I ara ve el pas més difícil, que és que, clar, allà vam portar el turisme als dels cotxes i a les motos, i a les carreres de motos i a les carreres de cotxes, i clar, ha arribat un moment que passa el que ens passa aquí al medi natural, que hi ha gent que camina, hi ha gent que va amb bicicleta, hi ha gent que va amb moto, hi ha gent que va amb cotxe, i tots no poden conviure. I això costa d'entendre i d'acceptar, però amb els dos cotxes ens tocarà partir-se. Però hasta per capacitat de dir, bueno, és que un tio que camina no pot anar 5 quilòmetres lluny a veure el desert, en canvi tu amb cotxe hi pots anar. Per tant, hem de ser una mica conscients del que ens toqui, no? Vull dir, vam ser els descobridors, però a dia d'avui, doncs, els dels cotxes ens tocarà anar més lluny. I a part d'en aquests punts d'aigua, doncs, que dius que hi ha vida o algunes comunitats que hi viuen, hi ha comunitats nòmades, també, que us hagueu trobat enmig d'un trajecte pel desert, sense saber d'on surten, o no? Fa anys n'hi ha, el que passa que ara ja començaria a ser gent, digues, que fan el nòmada perquè tenen poc poder adquisitiu. Perquè el món s'ha omplert de fronteres i cada cop és més difícil, i més ara amb el tema del problema de la immigració que hi ha, doncs el Marroc s'ha blindat,
degut al jihadisme i a la immigració, s'ha blindat de fronteres, amb la qual la permeabilitat que tenien a Argèlia ha desaparegut. Llavors, clar, els nòmades, que al final eren pastors d'ovelles i de camells, és a dir, s'han trobat que no poden pasturar, aquella gent anaven a l'hivern anaven a Argèlia, per exemple, i a l'estiu venien cap al cantó de Marroc, perquè doncs toca més a l'Atlàntic i pot ser que hi plogui més, i això ha desaparegut. Però jo havia trobat fa 5-6 anys enrere unes caravanes de nòmades parades molt a prop de la frontera baix al sud de Marroc, i una vegada van venir els d'UNICEF a vacunar, i a mi m'ensenyaven fotos, i diuen, hòstia, és que hem descobert que hi ha 150 nanos que no existeixen al món. O sigui, que han nascut allà, van entre fronteres amunt i avall, i estan sense vacunar, o sigui, no existeixen, no? Clar, et quedes que dius, havíem muntat alguna caravana solidària, una vegada els hi vam portar roba, i es impressiona, no?, que diguis, hòstia, al segle XXI i encara hi ha gent bueno, que viuen pels seus medis i estan desconnectats del món. O sigui, desconnectats del món, però portaven mòbil, eh? Però vull dir, són gent que no estaven censats enlloc, no tenien ni metges ni... I realment, quan nosaltres fem servir una pista que toca molt a prop d'Algèria, que és la pista, diguem que suposo que serà l'última que es faltaran, tot i que ara ja l'arreglen, que a nosaltres ens vam contra, i allà hi ha algun poble que encara està molt apartat i és curiós anar-hi, no? I de camí hi ha zones que trobes enterraments, però enterraments que no són antics, eh? I dius, hòstia, aquí hi havia tres enterros, cony, ara n'hi ha quatre o cinc. Els enterren a terra, els hi posen pedres a sobre. Gent que s'ha quedat pel camí. Jo suposo que són... També hi ha un tema, eh? La cultura àrab no li agrada explicar, o musulmana, no li agrada explicar masses coses. Llavors, quan t'ho preguntes, sempre et donen explicacions que després, quan fa anys que hi ets, dius, collons, és que això no era així. Perdó de les paraulotes, eh? Però vull dir, això que em van explicar fa 5 anys no era això, saps? Vull dir, i al final, clar, et diuen, no, això és algú d'aquí al poble que s'ha mort i tal. I no, són nòmades que realment, doncs, bueno, ja... És com a Líbia havíem trobat emigrants, que anaven gent de l'Àfrica subsahariana, morts al mig del desert, momificats, cremats del sol, i estan allà, i aquell tio el devien enterrar amb arena, i després el vent l'ha destapat, o el que sigui, i ha quedat allà. I suposo que encara hi és, saps? Vull dir, això, en teníem 3 o 4 marcats amb GPS, perquè és que era, esclar, són coses que són... Són curioses, no? Sí, sí, ho has vist a les pel·lícules, ho has llegit... Però que dius, és que això és el món real. Hi ha algun secret per sobreviure al desert? O no, tu que el coneixes a fons? Bé, jo sempre dic que quan tu vas a un país has de fer una mica com ells, no? Jo em recordo quan vam tenir els nostres fills, el meu fill petit, amb 7 mesos, ens vam anar pel nord, bé, a Rovaniemi, a Finlàndia, per Cap d'Any, a 42 sota 0. I vam preguntar al nostre pediatre, què et sembla, què hem de fer, que hem de prendre mesures? Diu, cony, que no hi ha nens allà. Doncs feu el que fan amb els nens allà. Evidentment no el treguis a la terrassa perquè quedarà glaçat, però vull dir que una mica, doncs, quan vas als puestos has de fer el que veus, no? Vull dir, els marroquins i la major part del món musulmà que viu al Sàhara, doncs, per exemple, porten turban, no? Porten un turban que és un drap que fa 15 metres de llarg. Clar, allò quan t'ho poses, si mai t'ho poses, a nosaltres ens costa posar-nos-ho, i és turístic i d'això, i al final t'ho treus perquè et sembla que no va amb tu. Però realment és la manera d'anar. Perquè allò fa tan gruix que dintre no fa gens de calor. És un aïllament, com l'aïllament d'una casa, com l'aïllament d'una coberta d'un terrat. És el mateix. Clar, llavors dius, bueno, al desert com hauries d'anar? Així, hauries d'anar vestit amb màniga llarga per no deshidratar-te. Perquè si no et deshidrates i és que ni ho notes, perquè no sues. Però la suor s'evapora, no perquè no suïs. Sí que sues, però és que no arriba ni a mullar la pell. De tan ràpid que va evaporar-se. Clar, aquest estiu estàvem a 48 graus. Bueno, aquest estiu, mira, jo em vaig deshidratar. I vaig estar fumut, poder fins al cap de 15 dies que vaig arribar aquí, encara estava amb l'estómac mig fotut, vull dir, no... No, realment pagues un preu alt, el teu cos el poses en un extrem. I a nosaltres, per exemple, a mi m'agrada, no? Però dius, hosti, has de vigilar. Sobretot hidratar-te bé, portar aigua sempre. Hi ha coses molt importants que semblen una tonteria, no? Però a vegades anem al poble d'aquí baix, no sé, a 30 quilòmetres. Obres el cotxe d'un client i li tires un pack d'ampolles d'aigua de litre i mig.
I què fas? I cony, i si tenim a Maria? Oh, bueno, però no passa res. No, no. És que sí que passa, perquè pot venir d'hores. I si no portes aigua, et deshidrates. I al final, si et deshidrates, vull dir, si arribes a un extrem, et pot córrer perill la vida, però una tonteria tan tonta com és carregar un pack d'aigües, no? Vull dir, això és igual, quan tornant a l'altre, a la contra, no? El que dèiem de Finlàndia, nosaltres anàvem d'un poble a l'altre i els cotxes de lloguer amb tots et donen una manta. Esclar, si se't para el cotxe, se t'aparà la calefacció. I estàs a 40 sota zero. Llavors, clar, una mica, doncs, bueno, has de preveure aquestes cosetes. A part d'això, menjar una mica més de sal perquè retens líquids, vull dir, per això ja són curiositats. Hem parlat que les rutes que feu ara estan acotades al Marroc, degut a la situació inestable de la resta del nord d'Àfrica, sobretot a Líbia, que és on hi ha des de fa temps, des de la mort de Gaddafi, aquesta guerra civil inacabable entre diversos bàndols, no només dos bàndols enfrontats, sinó que diversos. Tu que havies viatjat a Líbia quan estava en pau, tot i estar sota un règim dictatorial i la que veus ara a les notícies, quina sensació t'emportes? Què ens pots explicar d'aquella Líbia i de la que hi ha ara? Bueno, jo penso, no això, sinó tot el tema del jihadisme, això hi és perquè a algú li convé, algú que pot estar més amunt que nosaltres, però vull dir, realment, no és per dir que Gaddafi fes bé o fes malament, però a Líbia estava allà i la gent que jo els havia vist vivien bé. És més, no hi havia cap libi que treballés. Ells deien, no, treballen els egipcis, treballen els nigerians, ells tenien gent que treballava. Per què? I podien anar vivint. Sí, perquè ells cobraven una part proporcional del petroli, que era molt desproporcionada, però realment en un país que tu no pots gastar gaire, cobrar 14 o 15 mil euros, i si no tens res per comprar, només menjar i un cotxe vell, esclar, aquesta gent feien, entre cometes, no?, vida de ric, perquè no tenien amb què gastar-los, per tant sempre tenien diners. I llavors ens pagaven amb treballadors estrangers perquè els hi fessin la feina. I ells, clar, malament no vivien. Ara, clar, la resta de la part del petroli, si almenys els hi donaven un 1%, se la quedava algú altre, no? Però realment allà, hosti, quedava sorprès, perquè en altres països africans, doncs, home, hi ha pobresa, allà no, allà estaven. No estaven ni bé ni malament, estaven. I com va sorgir el conflicte? Bueno, jo crec que el conflicte, no sé, a toro passat hi van veure unes declaracions que quan el Gaddafi bombardejava Benghazi, que és la frontera amb Egipte, no sé si amb el Bush o amb qui, va dir, home, diu, si tu tinguessis jihadistes dins a casa teva o dins el teu país estaries bombardejant-los, no? Doncs és el que estic fent. Clar, ara toro passat és molt fàcil de dir, però realment aquella gent que hi havia és el que avui és estat islàmic. Estat islàmic està dins un tros de Líbia. No ho sé, però això jo la veritat se m'escapa. Tot i que conec els països i això, jo l'únic que puc dir és que la gent de per si són bones persones. Vull dir, i el mateix que aquí hi ha mala gent, allà també n'hi pot haver. I no ho sé, jo amb el cas de Marroc i amb el cas del que ha passat ara aquí a Barcelona, no? Jo el poble d'on eren aquesta canalla, jo el conec molt bé, aquest poble, hi passem moltíssim. I el poble marroquí és que no té res que veure amb el jihadisme. És que no són... És que a més és un poble totalment obert, és el que explicava abans, no? Les noies van vestides completament normal. El fer d'ells és que pràcticament... com aquell qui diu, no són ni extremistes amb el anar a resar, no? Vull dir, així com, per exemple, a Líbia sí que era exagerat el tema d'anar a resar, de les oracions, i no diguem d'Aràbia Saudí i d'altres països, no? Però a Marroc, no ho sé, jo... No ho sé, a mi que m'expliquin la manera de com es gira el cervell d'una persona en 3 mesos. Jo, per mi, hi ha alguna cosa més aquí que no sabem. Per tal com conec jo aquesta gent. Si em parlessis de saudis o inclús de jordans, et diria, home, mira, és una civilització que no la conec tant. Però a Marroc, hòstia, jo hi estic cada 15 dies. És que jo tinc treballadors marroquins, jo faig servir molts guies d'allà, vull dir, i són gent que són encantadors. Vull dir, els meus fills, aquest maig, en un dels events que faig, vaig prendre el meu fill i li vaig dir, dic jo, com si no fossis de la casa, o sigui, si tu et quedes adormit, jo et deixaré.
L'hagués deixat. Ell coneix prou bé Marroc com per buscar amb el Mohamed o amb l'Ali, oi, llévame al próximo pueblo que mi padre está allá. Vull dir, és que a més era com una mica una prova de foc, no? Doncs, hosti, que jo sigui capaç de fer això amb un fill meu, amb un país així, és que hi tinc tota la confiança, no? És més, quan hi va haver els atemptats, jo era a Marroc. I et quedes sorprès, no? Perquè dius, hosti, és que en aquell moment no vam saber que eren d'allà fins al cap d'unes hores, no? Però és que és sorprenent. I després veure la gent, jo recordo quan hi van haver els atemptats de París, nosaltres entràvem i a la frontera els aduaners ploraven. Estaven, clar, desfets, perquè l'únic que et deien, nosaltres no som així, ni això no, nosaltres no som així, ni la nostra religió predica això, i realment és així. Vull dir, jo conec una mica tot el Coran i d'això, i realment l'únic problema que tenen és que, clar, ells poden interpretar-ho, cada persona pot fer la seva interpretació, amb la qual, clar, si tens algú que ho interpreta malament i comença a donar mals consells, pot provocar alguna cosa que no toca, no? Però, no ho sé, a mi em sorprèn. I aquest, en Nord d'Àfrica, sobretot de Líbia, hi ha milers de refugiats que intenten també arribar cap a Europa. Parlem de Líbia perquè tu, doncs, hi havies anat molt a fer aquests viatges. Hi veus alguna solució o no? Com està ara el país? Com l'han deixat? Per què tu no hi tornes a fer viatges? Bueno, nosaltres... Comentes el tema de les mines, també, que és una gran xacra que durarà anys en poder-se recuperar. Amb totes les guerres, quan hi ha desert, com que el desert no es pot ballar, la manera més fàcil de ballar-lo, i que a més com que diguem, els mandataris consideren que allò no serveix per res, el que dèiem abans, ho minen i ja està. Et queda una frontera feta que és impossible per franquejar-la. No? Clar, això ja va passar amb el cantó de Níger, amb Líbia també, ja va passar això, que ho van minar als anys 80 o així, quan hi havia guerra entre Níger i Líbia, i ja nosaltres, jo ja no hi vaig poder anar mai allà. I ara el resto, diguem, el que toca, diguem, el desert de l'Oubari, que és el que toca més Algèria, el van minar tot. Per tant, és que ningú anirà a treure les mines d'allà perquè passin turistes. Per tant, les pistes seran utilitzables, però el resto és que no es podrà utilitzar mai més. Perquè realment, clar, una zona minada, hi ha una zona minada a la frontera de Marroc amb Mauritània, baix al sud, i tampoc s'hi pot anar, o sigui, i allò és una zona que és completa, avui és completament segura, és el Sàhara Occidental, però és completament segur i podries anar tranquil·lament, anem als pobles, anem per les carreteres, anem per tot arreu, però en canvi de dir, hòstia, allà aquelles dunes, hòstia, allà darrere hi deu haver un oasis o hi deu haver alguna cosa. No, perquè és com jugar a la ruleta russa, o sigui, pot haver-hi una mina o no, però és que no ho saps fins que no peta. Per tant, és que no hi ha cap altre... I llavors, si no, quina utilitat té desminar perquè passin, no ho sé, 10 tios a l'any, vull dir que tampoc ho faran, no? Vull dir, això, en zones que són habitades, doncs ja hi ha sistemes de treure mines, però el desert es perd. Clar, però alhora també perden una font d'ingressos com seria el turisme, no? És una manera de condemnar doblement el país de la guerra actual i el progrés futur també queda carregat. Sí, durant molts anys s'ho han carregat. I quina solució hi veus en països com Líbia? I aquest enfrontament, tu que devies estar en contacte amb diferents corrents o tots aquests que abans estaven sota Gaddafi, més o menys, sense barallar-se els uns amb els altres, totes aquestes comunitats, com es pot solucionar? A Líbia no es parlava de clans, de realment el que hi ha hagut ara, que al final són diversos pobles esbarallant-se o diverses zones que cada un vol, diguem, la seva llibertat o la seva independència o els seus pous de petroli, parlant clar, no? Jo crec que la solució és molt difícil i l'han de buscar ells, o sigui, parlant clar, no? I jo sóc una mica bèstia, però s'han de fotre garrotades entre ells fins que se'n cansin i fins que facin les paus ells, i mentre s'hi posi el primer món no s'arreglarà, perquè què faran? Forçar una situació i acabar fent, entre cometes, a la seva manera, un dictador. I el mostre està en Iraq, van voler arreglar Iraq de totes maneres, fa quasi 30 anys que ho proven d'arreglar i no en surten, perquè al final les coses no es fan així. Vull dir, clar, perquè la manera d'entendre la política occidental no és la mateixa d'entendre-la a Orient? Es parla en llenguatges diferents, diguéssim? Jo és que diria que, jo sempre dic que és un tema de coccions, no? Però realment a nosaltres ens va venir a dir algú, quan nosaltres teníem una dictadura, que l'havien de treure i que nosaltres havíem d'anar a votar?
Al final vam acabar sent nosaltres, igual que Alemanya en el seu moment, igual que... Clar, i llavors ara, doncs el primer món es creu amb el dret d'anar... És com si, com el que es va fer en temps enrere, principis de segle, quan al mig d'Àfrica anaven amb taparrabos, que els van anar a modernitzar. Qui ets tu per dir-li a aquell tio que ha d'anar vestit, que ha de fer-se una casa, que s'ha de posar unes sabates i ha d'anar a treballar? Clar, vull dir, aquella persona allà vivia i estava a la mar de bé, no? Una mica és el que dic jo, que he vist a Marroc, o sigui, ells quan han volgut evolucionar ja han evolucionat, ja ho coneixen, ja saben el que hi ha. Però esclar, anar a forçar una situació, al final, si vas a forçar una situació és per treure'n alguna cosa. Quan hi ha petroli encara estàs més exposat, no? I que sempre que va un occidental, i amb això una mica també és, nosaltres en som responsables, no? Però sempre acabes provocant problemes. Jo hi ha un exemple molt clar que explico sempre d'una vegada, anàvem amb els nostres fills i arribem a un barri marginal de Meknès, una ciutat gran, diguem, del cantó Atlàntic, prop de Rabat, i en un barri d'aquests hi havia una mena de camp de futbol amb dues porteries i una canalla jugant amb una pilota de drap. I el meu fill devia tenir 4 o 5 anys i portava una pilota del Barça. I, hòstia, per què no li vas a donar? Ja veuràs, que maco, que... Saps allò? Aquella cosa idíl·lica que tenim els pares de voler fer tenir valors a la canalla, no? Bé, al final el meu fill va baixar, va anar amb la pilota allà, li dona amb un nen, aquell nen diu que és per mi, sí, té, per tu. Aquell nen agafa la pilota, se'n va cap als altres, arriba un altre, li fot castanya a la pilota, li pren la pilota, l'altre li fot castanya al nen. Bé, allà, abans de que arribéssim nosaltres, jugaven un partit de futbol amb una pilota que era una misèria, però jugaven a futbol. Quan nosaltres vam marxar, no jugaven a futbol, es havien esbatossat tots i la meitat havien marxat a casa. Clar, això és el que provoquem la gent d'Occident i això és el que hem d'intentar que no ens passi, no? Jo a vegades això ho explico amb els clients, al món, vull dir, portes gent de tot i a vegades explico aquesta anècdota perquè és molt significativa, no? Sí, que algú es pot pensar que és generós, però alhora els està provocant un conflicte perquè... Jo sempre recomano que no donem... El més fàcil amb la canalla és donar-los un euro, donar-los cosetes, no? Llavors, per Setmana Santa jo havia trobat gent gran que ens deia, hòstia, sisplau, no dongueu res als nens, perquè és més rentable pels pares deixar els nens a demanar per Setmana Santa que no pas que vagin a l'escola. Per tant, ja són els pares que li diuen amb el nen vés a demanar. Clar, tot això acaba portant després el que em deies tu abans de Líbia, no? De que la gent doncs, tenen ganes de marxar del tercer món i anar-se'n al primer món. Per què? Doncs perquè veuen o els hi sembla que aquí es guanyen els calés molt fàcil, que aquí viuran molt bé i clar, quan ja són aquí llavors se'n donen compte, però ja són aquí, no? Llavors l'orgull també fa que tornar allà costi. Perquè et troba gent allà que somia en arribar a Europa, en venir cap a Occident? Sí. I quins són els seus somnis? Què és el que et diuen? No, hi ha de tot, però per exemple un nano que tenia una botiga a Erfurt, que és la zona turística de baix al desert, que et diuen, escolta, o sigui, aquell nano de no tenir res acompanyava turistes, després d'acompanyar turistes va muntar la seva pròpia botigueta i diu, oi, vine que t'ensenyo la botigueta, perquè els hi portis clients i això, i llavors em diu, i ara me n'aniré a Europa. Dic, a veure... Tens una botiga, tens un negoci, ja vius bé, i em salta i em diu, mira, diu, costa el mateix guanyar un euro que guanyar un dirham. Diu, però un euro val 10 vegades més. I realment és el que fan, eh? Quan venen aquí, ells intenten viure al màxim com allà, o sigui, sense gastar, i tot el que guanyen els hi queda. No són gent que derrotxin, no veuràs mai gent de Marroc o de qualsevol país musulmà ni tirant a les tragaperres, ni anant als bars, no, bueno, passejaran, voltaran, però no, són gent que són estalviadors, que se'ls guarden, no? Vull dir, llavors, el seu dia tornen allà tots tenen la seva casa, vull dir, bueno, al final, una mica és la cultura de l'emigrant, no? Marxar de casa, fer diners, i portar-los allà on va començar. Després molts acaben quedant aquí, de l'ètnia que siguin, eh? Vull dir, amb això inclús hi poso els de casa, eh? Hem parlat d'aquests viatges que feu al nord d'Àfrica, sobretot ara al Marroc, per la situació inestable d'altres països, doncs esteu especialitzats en el Marroc, tot i així voleu travessar l'Atlàntic també i anar cap a Sud-amèrica. Per què? Bueno, jo a Sud-amèrica la vaig conèixer amb molta profunditat quan vaig anar a córrer el Dakar,
Clar, llavors allà em vaig moure per tot el que eren deserts, sempre seguint els deserts, perquè al final és la meva passió, no? Però vaig conèixer els deserts de Perú, els de Xile, l'Atacama, i els d'Argentina, a part que llavors coneixes les grans ciutats, no? Lima, Santiago de Xile, bueno, no sé, Valparaíso, bueno, zones de Iquique, Sant Pedro de Atacama, que és un poblet, i Buenos Aires, no? Al final tens una mica un Marroc 10 vegades més gran, perquè és gran com tot Àfrica, però tens un lloc on pots treure'n molt, molt rendiment turístic, no? Tens tota la zona de Patagònia, que vam estar l'any passat, clar, vull dir, tens molt per poder treure molt producte turístic i amb el sello nostre, no? També doncs, viatjant de forma diferent, anant a veure cosetes que diem que els circuits normals no t'hi puguin portar o no ho valorin, doncs una mica és el que busquem, no? Passa, hi ha un petit hàndicap. És més lluny. És més lluny, per tant és més car. I al ser més car necessites més temps perquè el desplaçament és car. Per tant, clar, no et gastaràs, no ho sé, tres vegades el que val un viatge a Marroc per anar-hi 6 dies. I aquí vas, n'hi estàs 15, per tant, encara és més car. I són rutes que esteu mirant d'obrir, diguéssim. Bueno, són rutes que les obrim, les coneixem i les treballem, l'únic que es treballen molt de tant en tant, no? I, no sé, he portat durant 3 anys clients a seguir el Dakar, per exemple. Després, l'any passat, vam fer Patagònia en 12 dies, són 6 vols d'avió, o sigui que agafaves un avió un dia sí, un dia no, i amb aquesta vegada, per exemple, a Patagònia va ser molt, molt, molt maco perquè vam fer un paquet que donava valor a la vivència, o sigui, allò que diuen, no, del turisme actiu, doncs era turisme actiu 100%, o sigui, no tenia importància com aquell qui diu a on dormies, sinó el que feies durant el dia. I esclar, vam treure un paquet que, bueno, jo em sembla que mai més a la vida el tornarem a fer ni a vendre perquè costa de que tots els astres es posin bé, inclús els vols d'avió, no? Perquè aterraves, teníem el cotxe de lloguer allà, ens anàvem, per exemple, al Perito Moreno, l'endemà al dematí fèiem un trekking per sobre el glacià i el dia següent, abans de marxar amb avió, anàvem a un altre glacià i fèiem caiac per entremig dels tèmpanos de gel, no? Clar. La importància d'on dormies no en tenia cap ni una. No, ja quedava recompensat més que recompensat. Impressionant. Amb quina actitud s'ha d'anar un viatge d'aquestes característiques? Un viatge d'aventura com els que tu n'ets especialista? Amb curiositat. Amb ganes de descobrir. O sigui, hòstia, jo un viatge... És que jo me'n vaig a la platja aquí a Calafell i a l'estona estic mirant, cony, i això per què deu ser? I estàs mirant, vull dir, al final és una forma de ser i una forma de viatjar, no? O sigui, realment per viatjar has de tenir molta curiositat i quanta més curiositat tens, més t'agrada viatjar. I no dic que no a res? Home, això per descomptat. Jo he viatjat de totes maneres, no? Però jo recomano, i a vegades sona lleig, però recomano viatjar amb menys luxe i gastar més diners fent coses. A vegades dormir en un hotel de 5 estrelles no serveix absolutament per res, perquè un cop te dorms, estàs dormint, eh? Igual t'ha costat 500 euros aquell dormir. Vull dir que jo, a vegades, a Marrakech, per exemple, que hi ha hotels bueno, hi havia l'hotel més car del món, el Mamounia, i ara n'hi ha d'altres que són més cars, i jo m'he trobat hotels de 1.500 euros la nit. I un dia amb un li vaig dir, escolti, i vostès què donen? Perquè, escolti, un cop te dorms t'has adormit. I aquell home em mirava volent dir, què vols dir? I no, és que un hotel arriba un moment, està clar que busques una comoditat i la comoditat es paga, però arriba un moment que ja gastes tants diners que no serveixen absolutament de res. Et falten hores per amortitzar-los, no? Bueno, clar, si vas una setmana i mitja, potser faràs servir alguna cosa, però llavors ja no val 1.500 euros, ja val un disbarat, amb la qual tornem a estar el mateix, no? No ho sé, això, cada forma de viatjar, o sigui, cada persona viatja a la seva manera, no? Però realment el que t'emportaràs d'un viatge són les vivències, el que palpis, el que toquis, el que coneguis, el que vegis. Jo tinc un amic que des dels 14 anys, en té quasi 60, fa la volta al món. És de les persones que conec jo que he visitat més països, em sembla que passa de 160 països. Abans a Barcelona hi havia el Club de los 100. Conèixer 100 països costa molt. Són molt poca gent els que l'han fet. Doncs aquest arriba quasi als 160. Un dia va venir aquí a Igualada, que havia vingut molts cops, passem per la plaça de dalt
la plaça de les Pedres, no sé com se diu. Allà a l'Avinguda Balmes, l'Avinguda cantonada Balmes, carrer Doctor Pasteur. Ah, això mateix. I em pregunta, coi, aquest monument què vol dir? És l'única persona a la meva vida que he passejat per Igualada que m'ho ha preguntat. El monument a la dona, de Ramon Enric. Sí, li vaig saber explicar, eh? Però realment dius, home, doncs aquest tio que ha voltat tant pel món té la curiositat superdesenvolupada. O sigui, ell s'ho pregunta, allà on vagi, per petit que sigui, per pròxim de casa que sigui, ell està curiós, està pendent de veure, hosti, a veure això, a veure allò. És... Clar, és una mena d'aprendre de l'entorn, no? Amb saber-se empapar d'allò que t'envolta. Sí, sí, bueno, és que realment a Igualada una persona de Granollers pot venir-hi moltes vegades, però jo, per exemple, a Ushuaia, no sé si tornaré. Com no m'aprofiti de quan sóc allà d'agafar el màxim de vivències i de sensacions d'allà, quan torni aquí diré, ai, hòstia, què hi havia allà? Saps? Hòstia, és que com aquell qui diu, hauries de poder emportar-te hasta les olors, no? Per reviure-ho, perquè al final una fotografia la mires, però lo maco és la vivència, no? I viatjar és el mateix que fer vacances o són coses diferents? Va, a veure, viatjar és el mateix que fer vacances, la meva forma de veure, eh? O sigui, quan tu viatges, fas vacances. Passa que tenim molt idealitzat, i més aquí a Catalunya o a Espanya, que les vacances han de ser ajaguts a la platja prenent el sol. Vale? Però, per exemple, els francesos, que en saben més que nosaltres, poder perquè ja fa anys que ho fan diferent, ells viatgen voltant, sense luxes, i descobrint, no? El que jo et dic, molt pendents d'això. Llavors, ells fan vacances. És que realment, l'altre és reposar. Ja ho pots fer un diumenge a la tarda. Dèiem que la creació de Solo Rides fa 11 anys, l'any 2006, et va permetre unir dues de les teves grans aficions, com és el motor i els viatges. D'on surten cada una de les aficions? Per què motor i viatges? Bueno, motor és la meva vida ha sigut el motor. L'altre dia mirava unes fotos de quan jo era petit i ja surto agafat amb un volant amb 3 anys i jo recordo que m'hi passava 4 i 5 hores allà fent anar el volant, no feia res més, o sigui, allà sentat, no? Llavors, jo aquesta passió la tenia, arriba el 2006, estàvem en plena crisi al 100%, o sigui que pràcticament no teníem, jo era promotor, doncs en aquell moment vam quedar parats, i havia començat a comprar, doncs, degut a la meva afició, tenia 2 o 3 4x4, i allò que... Perquè tu ja havies fet ral·lis, i ja això de conduir, sí, doncs ho portaves molt a dins. Des de que vaig tenir la possibilitat de córrer algun tipus de carrera dalt d'un motor, ho he fet. Primer en moto, i de seguida que vaig tenir carnet amb cotxe, que és on vaig fer més. Fins i tot d'assistència amb camió en alguna edició del Dakar, no? Sí, això l'any 2014 vaig tenir la possibilitat, perquè amb Solo Rides vam comprar un camió d'assistència per anar a Líbia, un camió de carreres d'assistència, i ens van permetre anar, el 2014, bueno, ens van llogar per anar d'assistència amb carrera al Dakar. Llavors nosaltres érem un camió de carreres que dins la carrera havia de parar a assistir amb altres pilots. I llavors hi vas posar la part de viatges en això del motor. Bueno, llavors va resultar que jo tenia 5 o 6 cotxes i bueno, els llogarem per anar a Àfrica, els vam preparar, era un cotxe que, per exemple, per anar a Líbia doncs no tothom en tenia, perquè havien de portar tenda, havien de portar dipòsit d'aigua, havien de portar dutxa, havien de portar fogons, un espai per posar doncs, tots els enseres. Havien de ser com una motorhome, però amb 4x4. No? I dic, bueno, llogarem 3 o 4 cotxes i cony, amb això anirem fent, i així també viatjo i tal, jo faig l'assistència. I aquí va néixer la història dels lloguers. Què va passar? Que el lloguer d'un cotxe preparat és car. Llavors et venien la gent i deien, bueno, doncs clar, cony, per què no m'acompanyes tu? Hòstia, jo no ho faig. Ho puc fer, però no ho tenia previst, no? I llavors vam... Bueno, va anar naixent això, no? Perquè, és clar, al final, si tu llogues el cotxe ja et gastes un dineral, si després has d'anar a comprar un viatge, a més, allò acabava costant el doble o el triple. I ho vam fusionar. Vaig contactar amb uns gestors que ens van obrir l'agència en un mes i mig, ens van fer tots els permisos a la Generalitat, i vam començar amb l'aventura de Solo Rides. Solo Rides, la idea era una agència majorista que vengués viatges a les agències de viatges. En aquell moment, el 2006, internet no era com ara.
ja començava, ja hi era, però no era... O sigui, la gent encara anava molt a l'agència, no? Clar, i més en viatges especialitzats com aquests d'aventura. Exacte. I llavors la intenció era vendre a totes les agències d'Espanya. Però, esclar, que una agència de viatges et deixi els seus clients a tu, que també ets agència, bueno, costa, i més. Després has de tenir una capacitat d'infraestructura i de contractació que en aquell moment no ho teníem. Ara han passat 10 anys. I això t'obliga a quin tant per cent de l'any ser fora? Tot. Menys l'agost, tot. No, vaig i vinc, estic 15 dies fora i 15 dies aquí, però normalment intento ser amb la major part de grups. Per exemple, ara, el 8 d'octubre, tinc un grup de motos de Manresa, que baixen a Marroc a fer 4 dies de motos amb el Jordi Arcarons. Llavors jo marxaré el dia 1 d'octubre, aprofito per anar a preparar una cosa per un altre viatge al maig de l'any que ve, i quan arriben el dia 8 ja els espero a l'aeroport, els porto a l'hotel, l'endemà al matí els hi fem l'entrega, els hi presento el Jordi Arcarons, i bueno, van 3 dies amb motos, torno a portar a l'aeroport, i després torno cap aquí. I entre aquestes anades i vingudes, també ets president des del febrer-març, des de finals d'hivern d'aquest any, del Club Handbol Igualada, un Club Handbol Igualada que les darreres temporades ha crescut molt en nombre de jugadors i també d'equips federats. Sí. Com es porta aquesta responsabilitat i quins són els reptes del club amb tu com a president després d'aquesta crescuda de la darrera dècada? Bueno, jo sóc un president accidental, eh? Sí. Bueno, ens vam ajuntar una sèrie de pares, en principi, si no me'n recordo malament, som 19 a la Junta, i per veterania, doncs, el tresorer, jo com a president i el secretari érem els més veterans, ja havíem estat amb altres juntes, i una mica de dir, bueno, no pots pretendre una persona que fa un any que està al club es posi de president i dir, bueno, jo m'agafo aquest barco que no sé ni com està, no? Al final, els que coneixíem el com estava el club i tot érem nosaltres, no? Llavors, bueno, ens vam posar davant i el club ha anat com ha anat. O sigui, ha crescut com ha crescut per la bona gestió de les antigues juntes. Jo entenc que totes ho han fet molt bé i totes han treballat doncs, molt amb la base i amb el fer conèixer. Al final, jo entenc que el secret és fer conèixer la ciutat que hi ha en vola Igualada. I realment ara n'hi ha bastant, eh? Perquè vull dir, hi ha Igualada, hi ha Vilanova, ja no només hi ha en vola dins d'Igualada, sinó que tot el nostre entorn, a Vilanova, Montbui i Òdena, hi ha en vol. Per tant, ens estem convertint en una zona d'en vol. Això és bo. Uh-huh. Acabem l'entrevista sempre amb una mateixa pregunta per tots els convidats. Com que el títol del programa es diu La plaça, els demanem quina és la seva plaça preferida. En aquest cas, Pep Segura, amb quina es queda? Amb la plaça del Gemma Fnac. On la ubiquem? És la plaça de Marrakech i és una passada. Vull dir, qui tingui curiositat i vulgui veure una cosa molt diferent, que vagi a Marrakech. Amb nosaltres o sense nosaltres, tant és. Però amb aquella plaça, el que no trobis allà no ho trobaràs enlloc del món. És una passada. Doncs moltes gràcies per haver-nos fet viatjar en aquests minuts d'entrevista, haver-nos descobert aquest nord d'Àfrica i aquestes zones recòndites a les quals vosaltres hi accediu a través d'aquests viatges d'aventura. Tot un expert en viatges d'aventura, com és Pep Segura, que avui ha estat el convidat d'aquesta setmana a la plaça. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Fundador de Solo Rides, aquesta agència de viatges de la nostra ciutat especialitzada en viatges d'aventura, a més de ser també fundador de Viu Viatges, una agència més convencional que conviu també amb Solo Rides. Moltes gràcies per haver estat a la plaça de Canal Taronja i estarem expectants dels teus propers viatges i de les noves rutes que pugueu anar obrint. Gràcies, Jordi. I a tots vosaltres us esperem la setmana que ve amb una nova edició de La plaça, una nova entrevista aquí a Canal Taronja Noia. Que vagi molt bé i fins dimarts.